Hola, soy Khan y he venido a complicarte la vida. Fins ara hem vist un tipus d'ètiques que s'anomenen materials. Aquestes proposen una sèrie de normes de conducta i només tenen en compte les conseqüències de l'acció. Per tant, les nostres accions estan determinades per un premi, la felicitat, o per un càstig que rebem, el dolor. Per exemple, Aristòtil diria: si ets una persona moderada, és a dir, si no et deixes portar pels excessos o pels vicis, obtindràs una recompensa, la felicitat. Per començar, es tracta d'una norma que no hem dictat nosaltres, sinó el gran Aristòtil. Si ell ho diu, nosaltres ens hauríem de refiar. Però és que, a més, està dient que si jo vull ser feliç, estic condicionat a fer una sèrie de coses que potser no em venen de la meva pròpia voluntat. No depenen de si jo vull o no vull fer-les. L'únic que em compensa realitzar-les és el fi. És abstracte, oi? Posem un exemple. Decideixo fer un cicle formatiu d'esport per acabar sent monitor en un gimnàs, ja que crec que això és el que em farà feliç. El problema és que no m'agrada estudiar. El treball de monitor és el fi i estudiar són els mitjans. Però qui m'assegura que seré realment feliç sent monitor de gimnàs? A mí no me miréis, yo no lo he dicho. Kant diu que mai podem preveure les conseqüències d'una acció. A vegades pensem que succeirà una cosa i al final acaba succeint la contrària. No podem estar segurs. Així que lo important per Kant no són les conseqüències d'una decisió, sinó la decisió mateixa. Això és allò important. No hablan mucho, ¿no, tú? No mucho. ¿Qué ha sido eso? ¿La chica de la curva o algo, no? Mira a ver. Pues no, es Aristóteles. Hemos matado a Aristóteles. ¿Pero ese no lleva mucho tiempo muerto? Que va, resucita de vez en cuando. Vamos a pedir ayuda, que allí he visto una cabaña. Per tant, Kant no ens dirà què hem de fer en una situació o en altra, perquè creu que cadascú de nosaltres és qui ha de decidir. Ell pensa que som persones moralment autònomes, no depenem d'altres factors, ni depenem d'altres persones, ni depenem d'altres normes. Així que ell, en lloc de proposar normes, proposa la forma que aquestes normes haurien de tenir. Per això diem que és una ètica formal. Per Kant, allò important no són les conseqüències de les nostres decisions, sinó la intenció amb la que les prenem. Ell dirà que lo important a l'hora de prendre una decisió és la bona voluntat. Per exemple, si jo dono diners a un pobre per a que pugui menjar i al final s'ho acaba gastant en alcohol i tabac, he actuat seguint bones intencions. Per tant, he actuat correctament. Perquè era el meu deure moral ajudar sense esperar res a canvi. Les conseqüències eren imprevisibles i com jo sóc una persona autònoma i em respecto a mi mateix, a les meves pròpies normes i al meu propi deure moral, prenc la decisió que he pres. ¿Hay alguien por ahí? Oye, creo que está vacía, ¿eh? ¿Qué es eso? Fundamentación de la metafísica de las costumbres. Pero, ¿qué significa eso? Pues no lo sé. Parece un conjuro. A ver si hemos invocado al fantasma de la filosofía. Oye, se ha hecho tarde. ¿Qué tal si nos echamos un ratito a dormir?
Venga. El filòsof creu que són persones lliures, racionals i, allò més important, autònomes. És a dir, que ens valem de nosaltres mateixes a l'hora de prendre decisions i no per factors externs. Actuem en funció d'uns deures que ens dictem a nosaltres mateixes. Si ens saltem aquests deures, no estem sent coherents amb nosaltres. No ens estem respectant com a persones autònomes. D'acord? Si decidim fer una cosa que no ens agrada per buscar una recompensa, no estem sent sincers amb nosaltres mateixos. Per exemple, si jo no robo perquè em fa por al càstig, no actuo segons la bona voluntat. No estic sent autònom perquè em fa por un càstig extern a mi. En canvi, si jo no robo perquè estic convençut que no s'hauria de robar, aleshores sí, estic respectant una norma moral interna i, per tant, estic sent autònom. La voluntad es pensada como una facultad de determinarse a sí mismo, a obrar en conformidad con la representación de ciertas leyes. Ahora bien, por si favor. la voluntad de fundamento objetivo Haz frases más cortas. es el fin, Más y cortas. este, si es dado por mera razón, Sí. tiene que valer Bueno, igual para pon todos algún los dibujito, seres por favor. animales, ¿comprendéis? Kant proposa un principi que anomenarà imperatiu categòric. Diu així: actua com tu creus que hauria d'actuar tot el món. No està definint cap acció concreta i tampoc no ens està dient actua com actua tothom. No, això seria com dir fes el que fa tothom. Per tant, no seríem autònoms. El que ens diu és actua com t'agradaria que actués tothom. És a dir, sempre que haguem de prendre una decisió, ens hem de preguntar: m'agradaria que tothom fes el que jo estic a punt de fer? Per exemple, si una norma moral interna és no mentir i un cop decideixo mentir, estic donant peu a que tothom menteixi sempre que li convingui. Si menteixo, no estic respectant el meu propi deure moral, m'estic faltant al meu propi respecte i al de tothom. A més, dono peu a que tothom pugui ser incoherent i a saltar-se les normes morals internes. Que sí, tío, que ya lo entiendo todo, que lo que Kant quiere decir es que todos los seres humanos somos un fin en nosotros mismos y por tanto no podemos tratarnos como medios. Hemos de buscar la universalidad en nuestras acciones. Vale. Llevas todo el viaje dándome la tabarra con Kant. Y a ti alguien te ha comido la olla esta noche, ¿eh? De verdad, a ver si salimos de este bosque que parece un parque temático. Nunca más vuelvo a ofrecerme como BlaBlaCar. ¿Cómo te has quedado? ¿A que no has entendido nada? ¿A que no has entendido nada, eh? ¿A que no te has quedado? No, nada, ¿eh? Nada. Ya. ¿Qué queréis? Si es que soy Kant. Si es que soy Kant.